La prevenció de la salut és un dels camps en el que les noves tecnologies cada cop són més presents. Primer van ser les polseres quantificadores. Ara els mòbils també incorporen sensors per tal de mesurar el nostre estat. Així, per exemple, el Samsung Galaxy S5, el darrer model de la marca, incorpora sensors per tal de mesurar el ritme cardíac. D'altra banda, Azoy ha presentat una funda per a iPhone dotada de sensors que permeten mesurar el ritme cardíac. La pressió arterial, la temperatura corporal, el nivell d'oxigen en sang o fins i tot la capacitat pulmonar. Totes aquestes dades es poden consultar en gràfiques diàries, setmanals o mensuals i es preveu que en un futur es puguin fer fins i tot medicions de glucosa.